El nostre treball tracta sobre la televisió local catalana amb la nova era digital i tractem de veure la situació de la televisió local i de proximitat en aquest nou entorn audiovisual que ha sorgit, que és la televisió digital terrestre, que és la TDT. Al nostre reportatge entrevistem a membres de televisions claus en el teixit comunicatiu català, com són Canal Reus Televisió, Televisió de la Dona, Televisió del Ripollès i el Nou Televisió. A més, també entrevistem a membres de l'administració, amb un càrrec important, com per exemple és el senyor Carles Mundó, secretari de Mitjans de Comunicació del Departament de Cultura i Mitjans de la Generalitat. Els objectius és, primer de tot, establir una radiografia del que és la televisió local catalana en el context actual de la TDT, des de diversos fronts, analitzant una mica el context actual, les febleses, debilitats, també veient sobretot els continguts que s'hi produeixen i tenint en compte també els reptes, fer una prospecció futura tenint en compte els reptes que hauran d'afrontar en els propers anys, sobretot pel que fa a la relació entre televisió i internet.